Al país de l'olivera hi ha un riu de paper, unes galtes color terra, un somriure d'argent. Al país de les riberes hi ha un canyar sota els estels i un mural de fulles seques a l'ombra d'un taronger. Al país de l'olivera. Hola, bon dia a tots i a totes. Benvolgut alumnat, professorat i, com no, als artistes i músics convidats. Estem ací al Saló d'Actes del IES Josep Maria Parra per assistir a la segona sessió de Rapsodes per a segon d'ESO. Avui tenim la sort de comptar amb Sònia i Ximo, de la colla de dolçaina i tabac Les Roses d'Alzira, i amb la presència de Toni Guzmán i Lola Ledesma. Toni Guzmán és professor de València en l'escola pública, filòleg i un gran dibuixant del folklore i la cultura valenciana. Membre de la colla Brials i col·leccionista d'indumentària, cantaor, ballaor i guitarrista. Ha publicat 3 monogràfics sobre el folklore de la Canal de Navarra. Lola Ledesma és una alzirenya i una de les 6 veus per al poeta, un dels grups referents en el panorama musical valencià, el qual compta amb un premi Ovidi Montllor. Ha cantat en teatres, auditoris i nombroses nits d'albaes i cant d'estil a peu de carrer. També és membre de la colla Brials. Moltes gràcies per estar ací.
Bon dia, xics i xiques. Benvinguts, benvingudes a això que se quedarà curtet. És una mostra de diversos gèneres de música tradicional. Mireu, la música tradicional no és una música antiga, el que és una música desconeguda. La majoria dels que esteu ací és la primera vegada que sentiu música tradicional, però la tradició precisament no és tradició si no va passant d'unes generacions a unes altres. Jo sempre reivindico el paper de la música tradicional com a part del patrimoni. No estem precisament per a deixar perdre coses. Les coses que no se coneixen no se poden estimar. I molts de vosaltres consumiu molta música, ho he dit amb tota la mala llet, consumiu música, però la música tradicional no es consumeix, s'ha de fer. I per tant, us anime a que feu més música, podeu seguir consumint-ne, però l'important és que feu música. Intentarem fer-vos una mostra un poc variadeta i voldria felicitar a Natàlia Seriel, que no sé qui és, que alci la mà. Que és de segon C, ha sigut la persona que ha fet la primera de les lletres que hem cantat. Per tant, mireu, en el món de la música tradicional, a banda de cantar les melodies, també hi ha una part que són les lletres. I en les lletres la gent anava moltes vegades i pots fer dues coses, no? Una, cantar una lletra que ja te saps, o una altra, improvisar una lletra. Per tant, això crec que ja vos ho han explicat, és precisament del que va el tema Rapsodes. És un projecte que parla sobre la improvisació. Molts de vosaltres coneixeu perfectament allò de les batalles de galls, veritat? Això que la gent que se posa a rapejar allí. Bé, jo, en el meu institut hi ha gent que li agrada fer això. Jo soc professor de literatura. A mi m'agradaria que a banda de... Està molt bé allò de la batalla entre un cantador i un altre, però si aconseguim que aquesta batalla, a banda de ser moltes vegades plena de frases fetes o descalificacions, té una qualitat literària, doncs millor que millor. Per tant, intentaré avui explicar-vos un poquet. Alguns, sé que en classe heu treballat l'estructura de les cançons. Mireu, la cançó més senzilla que utilitzem és el que en literatura s'anomena corranda. Una corranda, també anomenada per extensió cançó o amb el castellanisme copla, és una cançó de 4 versos. Doncs molt bé, Natàlia havia fet una cançó perfecta, una corranda perfecta, així que un fort aplaudiment. Bé, l'estructura serà molt senzilla. Nosaltres ens dediquem a cantar, podem fer alguna lletra, però la cosa graciosa és que éreu vosaltres els qui havíeu de fer les lletres. I jo sé que algunes persones han preparat unes albaes. Jo sol·licito la presència d'Isra, que és una bona versadora. Hola. I també m'han dit que Borja també ha fet una bona... I el toc eròtico-festiu amb tema escatològic, el posarà la nostra versadora Anna. Mireu, sé, no estàveu vosaltres, crec que estaven els de tercer,
una altra colla de cantadors vingué i explicar, mireu, nosaltres hem fet moltes vegades, Lola i jo hem fet el que anomenem nits d'Albaes, que consisteixen en que, bueno, no n'hi ha ningú que siga d'Hisenda, veritat? Doncs consisteix en que anem, cantem unes cançons i després ens paguen 200 euros a cada un. Consisteix en això, bàsicament. És a dir, anem, cantem en una festa i ens paguen uns diners que estan molt bé. Però tota aquesta festa té un protocol, a banda dels 200 euros que estan molt bé, també té el següent protocol. N'hi ha una persona que s'anomena llister, perquè porta una llista de les persones a les quals se'ls ha de cantar. El llister li dona la informació a una altra persona que és el versador o la versadora. I aquesta informació la transforma en una lletra que se puga cantar. Perquè, clar, què passa si la lletra té massa síl·labes? És que no entra. I si se queda curteta, és que tampoc. Per tant, ha de tindre les síl·labes que ha de tindre, ni més ni menys. I resulta que Isra, Borja i Anna han fet unes lletres que estan molt bé, que estan ben medides i tenen una temàtica agradable, i lo difícil és que el versador ha d'anar dient cada un dels versos mentre els cantadors estan cantant. Per tant, que jo sàpia, Isra no ha fet encara mai de versadora, no sabem si en el futur, tenint en compte que se guanya 200 euros cada vegada que ix, li interessarà fer-se versadora. Borja, tu has fet versadora 3 vegades? Doncs molt bé. Avui serà la primera, però esperem que no serà l'última. I Anna, amb la teua temàtica jo crec que tindràs molta feina. Vinga, doncs ara ells que tenen tanta por ahir, jo estic gros però no me menja ningú, per tant podeu passar així, proper. Jo no me llevaré la mascareta per allò del protocol Covid i farem de la següent manera. L'estructura és la següent. Les albaes sempre se canten entre 2 persones, per tant, els versadors se posen en este costat d'ací, molt bé. No em toquesseu. A mi l'ordre m'és igual el que vulgueu. Teniu la porteu escrita? Estupendo, molt bé. Normalment això no s'aporta escrit, sinó que és com allò de les truites, un enrotllat així. Fet al minut i menjat. Fet i menjat en seguida. Per tant, normalment sol ser improvisat. Com que és la primera vegada que ells fan albaes, els permetem la llicència que les posen escrites. Bé, aleshores, Isra, per exemple, posem per cas que ella la primera que comença a dir un vers i me diu a l'orella. Jo començo a cantar-lo i mentre estic cantant el primer vers em diu el segon. I després jo repetisc el segon. I ella se'n va i li diu el tercer a Lola. I mentre està cantant el tercer li diu el quart. Anem a veure si no ens trabuquem i eixen unes albaes. On està Marisa? Marisa, estava per a tu.
professores Isma, Marta i Anna. Gràcies. Mireu, les fills del Baix, que a vosaltres vos sona, doncs això, moltes de vosaltres diu, és que això és una música molt antiga. No és una música molt antiga, és una música que comença fa molts anys, però és una música molt present. Vull dir, les nits del Baix, les del Baix, que és el que acabem de fer, estan molt vives, no són una cosa del passat, ni són una relíquia del museu, són una cosa actual, i com podeu veure, es pot parlar absolutament de tot. Ahí és on està la gràcia de cada versador, des de presentar una queixa per la que la professora posa massa deures, a recordar el rendiment acadèmic d'algú o directament passar a temes escatològics, que ja sabeu que significa de coses gorrinetes, com el preciós poema que no va de reforestació forestal. No, això de plantar pins, crec que Anna no estava parlant dels pins i això que donen pinyons, de unes altres coses. Per tant, què voleu que us diga? Jo com a professor de literatura valore aquesta figura que ha fet ella ahir, aquesta metàfora, la veritat. Bé, per tant, si continueu en la producció de textos, doncs podeu anar perfeccionant. Per tant, la veritat és que per a ser la primera vegada està molt bé. Però, a banda de les del Baix, vaig a demanar al Tabaliter i a la Dolçainera, que han tocat molt bé, vull fer-los un aplaudiment, que han tocat molt bé. Mireu, en veritat que vos he dit que fem bits del Baix, existeix un altre cant de ronda que no se fa tant en l'actualitat i el secret està, mireu, en una nit del Baix normalment va, doncs això, un dolçainer o una dolçainera, perquè quan jo tenia la vostra edat no hi havia ni una dolçainera, i ara n'hi ha moltes dolçaineres. Un tabaleter o tabaletera, un versador o versadora i sobretot les xiques, en l'actualitat la majoria de la gent que està fent cant d'estil, que és el que estem fent, o cant valencià, que també s'anomena, sou dones, per tant. Per una senzilla raó, perquè la dolçaina té un registre molt agut i has d'arribar ahí. Tots els xics no arriben, necessites una veu aguda, i ja sabeu que els homes a vegades no tenen veus agudes. I per tant, si no arribes no pots cantar. Per tant, amb 5 persones, i les 5 persones se fa una ronda i normalment se va a visitar les cases. Clar, la gràcia està en cantar-los allí alguna anècdota o alguna cançó especial per a aquesta persona, perquè si jo li cante a Amparo, en veritat, la realitat d'Amparo no serveix per a una altra persona. Bé, estava dient-vos que existeix un altre tipus de rondes que és molt més ric, perquè és molt més variat, que és el cant d'estil. Mireu, en el cant d'estil, el grup musical, en compte d'estar format per una dolçaina i un tabal, està format per 2 guitarres i un guitarró. Clar, ara jo us dic un guitarró i jo no n'he portat, ha sigut una errada, podria haver-ne portat un per a que el veieu. A vosaltres, guitarró, a què vos sona? A guitarra gran o xicoteta? Gran, clar que sí. Per això, l'avinguda més gran d'ací d'Alzira es diu el Carreró, veritat? Carreró, un carreró que és en valencià. Un carreró és un carrer gran o xicotet? Mireu, ara és quan m'entra a mi l'infart. Aquí tots sabeu que és un ukelele. Pues ya se pueden dir tacos a estas horas. ¿Está el señor director por ahí? ¿No está el director? Pues aleshores dic el taco. Che, aneu a fer la mà. O sigui, tots sabeu que és un ukelele, però no sabeu que és un guitarró. Un ukelele, sabeu que és un ukelele? És el cosí directe descendent d'eixe guitarró.
Els guitarrons són unes guitarres xicotetes que són... I, igual que quan tu te'n vas a un carreró, és un carrer xicotet. Vale. Això en les cordes. I en la part de les melodies solen haver una trompeta, que sí que sabeu què és, un clarinet i per a fer els baixos, depèn, o un trombó o un bombardí, una de les dues coses. Val? I aleshores n'hi ha unes melodies, clar, és molt més ric i la dolçaina sempre toca la mateixa tonalitat, però en la música de vent se pot jugar en distintes tonalitats i per tant els cantadors poden triar si volen cantar més agut o un poquet més greu. Sí que... Però per què se fan poques cantades d'estes? Algú té una idea o una sospita? Heu comptat, gent? Ara, així som 4 persones i faltaria el versador, perquè els versadors heu sigut vosaltres, seríem 5. Si són 2 guitarres i un guitarró, una trompeta, un clarinet, quanta gent portem ja? Un trombó, cantador, cantadora, versador. És més car. És més car. I per tant, clar, vos ho dic així, mireu, a proporció, de cada 10 vegades que jo cante per ahir, faig 9 vegades fem el baix i una vegada fem cant d'estil. Així que no hem pogut portar a tots els músics, però sí que anem a poder-vos fer una mostra del que és el cant d'estil. I el cant d'estil també se dedica a alguna persona en concret. Doncs molt bé. A veure, a mi m'han dit que si n'hi ha un senyor molt artista, estem en l'Ies Parra, veritat? I clar, l'amo de l'Ies Parra no podria ser un altre que David Parra. Qui és David Parra? Un fort aplaudiment per a David Parra. Bueno, ara David Parra fa de fallera major, se mos posa ahí, no? Que t'anem a cantar una cançó per a tu, gaudix del moment, perquè és la primera vegada que te canten una cançó especial per a tu. Anem a cantar un 1 i 2. Mireu, les cançons de cant valencià tenen noms de números i els musicòlegs fa ja uns quants anys que estan intentant estudiar perquè s'anomenen d'aquesta manera i no s'aclareixen, no està massa clar. Sembla ser, alguns diuen que sí per el tipus d'acompanyament que porta. Jo vaig a fer un estil que se diu l'1 i el 2, que és l'estil més senzillet que existeix i he preparat una lletra per a David Parra. Afinar un poquet perquè li he canviat la corda i estava així. Bueno, mireu, igual coneixeu la lletra, o igual no, si la coneixereu, ja seria perfecte. N'hi ha una melodia que la gent canta o cantava, jo la cantava quan tenia la vostra edat, que feia la botifarra porta gavant i encabucha calica pumpant. I després fem ja me sento de cada noia, ja me sento malhumorat. I aquestes melodies són les que farien, vos podem pensar que així està la música de vent fent això. Val? Parra
Y estaba David Parra, que m'han dit que és un artista i al compàs d'esta guitarra vos dic que és un futbolista vos dic que és un futbolista simpàtic i molt bandarra. Gràcies, David. Bé, com heu pogut veure, hi ha una diferència també en la manera de cantar. Mireu, quan he cantat les albaes anaven molt medites, és a dir, començaven, però en el cant d'estil, des del punt de vista musical, té una cosa molt interessant, que és que, des del punt de vista musical, és que quan el cantador o la cantadora es posa a cantar, pot allargar la cançoneta tot el temps que vulgui, és a dir, no està medit. I aleshores, jo ara sí estava tocant jo soles, se crea un rotllo molt especial entre els músics, perquè els que estan tocant no saben quan va durar exactament cada frase musical. No dura, diguem, 4 compassos, no? Pot durar 4, 5, 6, i han d'estar molt atents perquè si no se perdrien i no sonaria bé, d'acord? Per tant, el cant d'estil té aquest valor afegit. És un cant que també anomenem cant a l'aire. Per què es diu cant a l'aire? Doncs precisament per això, perquè no va subjecte al compàs. N'hi ha un altre estil, este és el 1 i el 2, i ara Lola Ledesma vos cantarà un estil que anomenem 1 i 12. El 1 i 12 encara té més caragolets. Heu vist que quan jo he cantat, al final agafava una vocal i sobre aquesta vocal feia una sèrie de caragolets que en música s'anomenen melismes, és a dir, en la mateixa síl·laba fer moltes notes. Això és un melisme. Doncs el 1 i 12 encara té més caragolets. Jo m'agradaria pujar així un altre dels homenatjats d'avui. Un dels homenatjats d'avui que serà, a veure, Carles Moreno, de segon F. Mireu, a mi m'han passat una informació que diu així. Vol ser bomber. Li posa moltes ganes a les coses. És voluntari. Si el que s'apunta a un bombardeu s'apunta també. I és el delegat i la mà dreta del tutor, que m'ho ha dit un treball. I això, amb aquesta informació, que és la que m'ha passat a mi el llister, hem elaborat una lletra. I aquesta lletra sonarà, ara la cantarà Lola, i sonarà d'esta manera.
trompeta i així faig la melodia introductòria. La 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 Bé, i tinc que ser una lletra que no sé de qui és i l'anem a aprofitar per poder cantar una altra de... Mireu, els dos cants que hem fet, l'1 i 2 i l'1 i el 12, són cants, com he dit, molt melismàtics, que tenen carabolets, però si sabeu alguna cosa de guitarra heu vist que jo només he tocat dos acords, l'acord de tònica i l'acord de dominant, dos acords que van canviant-se i poca cosa més. Una estructura molt senzilleta, però existeixen uns altres cants que tenen més acords i canvien el que seria la família del fandango andalús, que igual sí que el coneixeu un poquet més, que resulta que en esta comarca d'ací se li diu precisament com a nom la riberenca, és a dir, no diu vaig a cantar el fandango, no, diu vaig a cantar la riberenca. Molt bé, jo he estat mirant així lletres i així n'hi ha una persona que encarna com ningú l'esperit de la Ribera i no és una altra persona que Àlex, perquè em diu així que viu entre Benicull i Albalat i no sé què. Qui és Àlex? Pues que pugen. Bueno, la lletra, si esteu atents a la lletra, veureu que la lletra primer li diu una cosa bona, però després el deixa ben arreglat, Però no puc desvelar, heu d'estar atents a la lletra. Bueno, doncs, esta la cantarem a l'estil de la riberenca. Lola, vols cantar la riberenca?
felicitar-la. Molt bé, doncs mireu, aquests serien els gèneres principals que utilitzem per al que s'anomenen nits d'arbaes o, en el cas d'utilitzar la guitarra, s'anomenen guitarraes o clandestí. Recapitulem, si van acompanyades de dolçaina, albaes. Si van acompanyades de guitarres, clandestí. Alguna pregunta? M'han dit que hi havia per ahir un micro a disposició de l'alumnat per si algú té una lletra o alguna pregunta, perquè clar, això no té cap sentit si vosaltres no participeu. Per això les lletres hem triat les vostres lletres i les lletres que hem fet nosaltres parlen dels alumnes de l'IES Parra. Preguntes, insults, propostes de millora. Teniu res? Sí? A veure, que diu que insults molt, si vol insultar, que mos insulte de la següent manera. Vaig a explicar-ho una pissarra. Senyores, se sent? Val. Vaig a escriure una lletreta que no diu absolutament res, però s'entén quina és l'estructura. A veure, està clar que sempre hi ha distintes graus de dificultat. La cosa més senzilla és el que hem dit que es diu corranda, que són 4 lletres, veritat? Però els versadors bons, Isra, aprenenteu que això ho necessites per a cobrar 200 euros en cada nit, en una hora 200 euros. Utilitzen un peu que en castellà es diu quintilla, en valencià es diria quinteta, i mireu, hi ha un llibre que es diu Encisant de totes herbes, que està publicat quan vosaltres éreu jóvens, en 1870. Vosaltres éreu jóvens en 1870, no? Doncs hi havia un senyor que li agradava molt les cançons i explicant com se feien les cançons ho explica amb una cançó que la veritat és que és un xiste, perquè diu:
Esta cançó només és la manera més senzilla per tal que vegin vostès com es canta una quintilla sense dir en ella res. A veure com estem de còmput sil·làbic. Ja heu comptat síl·labes en els poemes alguna vegada? Mireu, si contem les síl·labes, comptant a la mètrica valenciana, conforme ho fem, veureu que n'hi ha esta cançó només és. Quantes n'hi ha? 7, veritat? Si contàveu en castellà, com és aguda, sumaríeu una més, veritat? Molt bé. La manera més senzill, i esta no la compte. Per què no la compte? Perquè només es compta fins a la síl·laba tònica. 7 també. Per tal que vegin vos... Esta la contaré? Sí. 7. Com es cantau? Ahí faig una, com que la i la U poden formar vista. Una només. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Esta la compte? No. 7. Sense dir en ella. Esta la compte? És tònica o àtona? És tònica. 7. I ara... Això és el que val molts diners, Les persones que saben fer versos d'esta manera. Perquè quan parlen en grups de 7 en 7 síl·labes. I a més, mireu, és. Posem la lletra A i illa. Posem la lletra B. O siga, que una bona lletra de la que els versadors actuals, que encara n'hi ha i molt bons, són capaços d'improvisar en un moment d'esta estructura. Rimen el primer, el tercer i l'últim. I el segon amb el quart. D'acord? Esta és l'estructura de primera divisió. Significa que el que no sap fer això no pot improvisar cançons? No. Mireu, en la Fira de Xàtiva, bueno, ara no perquè està tot suspès, però ja sabeu, ix molta gent a cantar al Baes i canten una estructura molt senzilleta, de 4 versos on rimen soles el segon i el quart. I este últim no existeix perquè són soles 4 versos. Esta és l'estructura més senzilleta. D'acord? S'ha entès això? Sí? Se queda també clar quina síl·laba se compta i quina síl·laba no se compta? Ho dic perquè és que això ho necessitareu després també en les classes de literatura. Val? Per tant, ja que hem vingut a fer una classe amb música, però això és una classe, és una activitat complementària, però és una classe. Val? Alguna pregunta? Algun insult? No? Per tant, el que volia insultar, si m'insulta i m'insulta d'esta manera, doncs jo parlo directament ja amb el professor de valencià, com jo soc també del departament, doncs segur que el convenç, que posa un 10. Per tant, si voleu insultar, insulteu davant de nivell. Val. El que farem ara, per acabar, és cantar altres tipus de cançons que no són les cançons del cant d'estil, sinó són unes cançons... A veure, vosaltres heu anat alguna vegada a ballar en algun lloc? Sí. A veure, algú que li agrada molt de ballar. A veure,
dirim el micro, el interactuar un poquet. A veure, alguna persona que vulgui intervindre i dir algunes cosetes? No? Ningú? Sou molta gent i no teniu ganes de participar? Això no pot ser. Val, anem a veure. En l'actualitat... Ui, mira, tenim una persona. Molt bé. Ah, no, és cap així, no cap allà, és cap així. Val. Molt bé. Ai, aquestes xiques jo ja sé qui són. Estas chicas no deben ser Greta y Irene, ¿verdad? Ay. ¿Y Greta y Irene dónde están? No es que tenías una información sobre Greta y Irene, pero como encara es horario infantil no la puedo contar. Bueno, a ver, estas chicas ¿qué son? Clara y Natalia. Clara i Natàlia, vosaltres heu ballat alguna vegada? No mai? I cantar? Aleshores, quan teniu ganes de fer música, com ho feu? Explica-m'ho, va, dona-li el micro per a que els companys ho sàpiguen. A veure, si tu estigués en una festa, imagina't que ara tu te'n vas. Mira, ara quan ja s'acabi la pandèmia, que tindrem tots moltes ganes d'eixir, te n'aniràs amb els teus amics. Hi haurà música? Sí. I explica'm com serà aquesta música. No sé, o sea, reggaetón y todo este tipo. Reggaetón, molt bé, està molt bé. Els gustos musicals són variats. Sí. I en què consisteix el reggaetón? És que, saps què passa? Que jo soc molt ancià i no ho sé. I me sembla just que si jo t'he explicat una cosa pues que tu, que no sabies, pues tu ahora me la expliques a mí, que yo no ho sé. El reggaetón es como un tipo de canción que, a ver, de normal ahora se escucha mucho como insultos y cosas así. Es lo que se escribe. Ah, pero ho fan d'esta manera? No lo sé, es que no escucho mucho. Vale. Y contraten a un señor que canta reggaetón o una señora que canta reggaetón. No. ¿Cómo fan? Las discotecas, por ejemplo, como con un tocadiscos o algo, pues lo ponen van tocando. Y ponen las canciones que han cantado que están en YouTube o en Spotify. Vale, molt bé. Natàlia, agafa el micro. Natàlia, què passarà el dia que eixirem tots i ens anirem els nostres amics i no tindrem, ens anirem a un lloc i se n'anirà la llum elèctrica? Com solucionaràs això? Pues suposo que tendrán que improvisar a millor en caixes de cartó si volen escoltar música. En caixes de cartó fer música. Interessant, la percussió és el primer recurs musical. Sí, és una bona opció. Va, doncs, això és el que vos vaig a demanar jo ara. Val? Us vaig a demanar que entre tots anem a fer una cançoneta, si vos sembla, i amb això acabarem la sessió d'avui. Val? Mireu, anem a cantar una cançó que és una cançó que se va replegar en el poble de Riola. Igual sabeu on està el poble de Riola, veritat? Al costat de Polinyà i de Fortaleny. Si nosaltres agafem el riu Xúquer, anem avall i ens trobem Riola, veritat? Doncs molt bé, mireu, en esta cançó que anem a cantar Lola i jo, la gent, si tenia una guitarra, s'acompanyava amb una guitarra. I si no tenia una guitarra, sabeu què feia? Doncs el mateix que ha dit Natàlia. Agafaven unes caixes de cartó? No. Agafaven objectes per a poder fer percussió.
¿Qué es la percusión? Explícame una, Natalia, tú. Sí. No sé cómo explicarlo, pero son como los que están ¿Pero a qué serveix la percussió, bàsicament? Per acompanyar i marcar el ritme, veritat? Bueno, a veure, sabem marcar ritmes? Sí? Val, sabeu quina és la diferència principal entre la música que feu vosaltres i la que vaig a fer jo? Que els vostres ritmes són binaris i la música que vaig a fer jo és ternària, 3 temps, val? Per tant, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. No, anem a veure. Ternària significa que pam, pam, i la tercera més forta. Pam, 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 pam. No vos accelereu, Bueno, ja veig que teniu moltes ganes de fer l'ACA. Com no sabeu ja què és un ACA, doncs suposo que després la informació. Què és un ACA? ¿Qué es fer l'ACA? Yo, ACA, eso no lo hemos dado. El ACA a mí no me lo han dado, eso no sale en el examen. ¿Qué es un ACA? Mire, un ACA es un cavall, ¿vale? Y fer l'ACA, pues és quan algú està fent un poquet el bandarra, pues fa això l'ACA. Bueno, vale. Moltes gràcies a aquestes xiques i anem a cantar la cançoneta de despedida. Val? I mireu, de tots els gèneres tradicionals de música, el més estès per les nostres terres, val? No és ni més ni menys que el que s'anomena, igual l'heu sentit alguna vegada, amb un nom en castellà que es diu jota. Val? Sí, jota. Vale? Molt bé. Pues anem a fer, i ho anem a dir com ho pronunciaven antigament els nostres iaios, anem a fer la cota de Riola. Puesto